Això no és que el taxista està trucant a la policia? Bueno, intenta trucar des de la ràdio del cotxe. Escolta, jo no sabia que tinguéssiu cap cosina argentina. És que no la tenim. S'espera per dur-nos al Carles i a mi a l'aeroport. A l'aeroport? Que ho sopem a l'aeroport? Mira, tant se val això, ara massa, t'he disculpat ara mateixa. Per què m'hauria de disculpar si m'ha insultat ell? Perquè no volem més policia a casa. Què vols dir, més policia? El Carles l'està interrogant un policia al jardí. El Carles, però per què? És sospitós de robatori. Per robatori, el Carles? Sí, és completament increïble, oi? Completament, mira, posaria la mà al foc jo pel Carles. Què és tot això? M'has cremat, oi? 3.700.000 euros. I d'on han sortit tots aquests calés? Són de la màfia russa. Ah! Què és, un segon, inspector? Què ha passat? Què t'ha dit? T'han detingut? Ai, et tancaran a la presó! No són calés de debò, això, Carla? Anna, per què els ho has dit? Perquè pensava que no se'n faria repensar. El que havies d'haver fet és dir-los que deixessin els regals i se n'anessin cap a casa. Moltes gràcies, home! I què? Què t'ha dit la poli? No en sap res de la cartera dels diners. Oh, gràcies a Déu, encara ets a temps de tornar-la. I llavors per què he vingut? És de la brigada d'estupefaents. Estupefaents? A més, a més de robar calés a la màfia, també et dediques això de les drogues? Òscar, fes-me un favor i vés-te'n a la merda. Sí, Òscar, que allà ja t'estàs més mono, eh? Però què hi tens a veure tu amb els estupefaents? Recordes que t'he dit que he entrat en un bar per comptar els diners? Sí. Doncs era un punt de distribució de droga. L'inspector estava allà vigilant i la meva conducta li ha semblat sospitosa. I per què li ha semblat sospitosa la teva conducta? Perquè, segons ell, he entrat al bar molt excitat. En només un quart d'hora he entrat i sortit del lavabo 4 cops. I cada cop que ho feia encara en sortia més excitat. S'ha adonat que, furtivament, mirava pel bar, que em mullava els llavis, que tenia els ulls pràcticament fora de les òrbites, que suava molt, que respirava agitadament, que em tremolava tot i que em queia la saliva per la barbeta. Aquí. Oh, home, no, m'estranya que la teva actitud som més sospitosa, que ara sí, devia semblar un monstre. Així que aquell policia creu que t'estaves drogant al vàter. Home, fins a cert punt té raó. Aspirar-lo de tots aquests calés ha de ser com droga i de madura. Que calla, sisplau. Bé, i tu què li has dit? Que sí, que tenia raó. Has confessat que t'estaves drogant? Mira, al cap i a la fi, el consum de droga en aquest país no és cap delicte. Aquell policia creu que ets un drogadicte. Mira, tant me fa el que cregui. Ara l'únic que vull és fotre el camp cap a l'aeroport. Carles, què fas ara? A mig quilo amb el trac de sobre. Carles, no pots subornar la policia. Ah, mira, jo també ho pensava. Li he ofert 40.000 duros. M'ha demanat 1 milió. Hem quedat a mig quilo. Carles, subornar la policia sí que és un delicte. Qui parla de suborn? Sóc el nou espònsor de l'equip de futbol de la brigada d'estupefaents. Això és tot. Sigui el meu Carles. Mira, Anna, reina, potser he decidit canviar de vida, aprofitant que és el seu aniversari. Només fa 10 minuts que ha arribat a casa i ha confessat haver robat diners a la màfia russa. S'ha declarat drogadicte i ha subornat a la policia. Noia, ja hi vaig jo. Merda! No puc moure el cotxe! Què vol dir ara? Doncs que aquest imbècil m'ha xafat el paratxocs contra les rodes i ara el coll de taxi es vol moure. No us ho creureu, és tan desconfiat que insisteix a comptar els diners. Hombre, Aleix, prepari's per anar cap a l'aeroport. I què passa amb el sopar? No sortiré cap enlloc! Aquest imbècil m'ha enganxat el cotxe! No pots engegar el taxi? Sí! Sí, no el puc engegar! El que no puc és moure'l! I ha trucat a la policia? La policia? No, no he aconseguit posar-me en contacte. Sembla que també m'ha esclafat la ràdio. Va, doncs Òscar, baixa ara mateix, ajuda aquest senyor a posar el paratxocs de lloc, eh? Sí, home, només faltaria. Que què? I tant que sí. Va, vinga! Però Isabel? Què et diuen? Oh, però que jo no... Escolta'm! Oi? Però notaré el tracking. Oh! Oh, oh! I vostè hauria de dir als seus parents que es comencin a fotre les piles! Hi ha un petit canvi de plans. Els meus parents no se'n van. Ah, no? No, ara som nosaltres que marxem. Miri, vagi engegant el taxi, si pot. Vinc, Anna, posa la jaqueta, que marxem. No aconsegueixo ordenar les idees. Ja ho faràs a l'avió, eh? No la perdis de vista. Vas tu ara. A veure si aquest plom de policia ha acabat a comptar els diners. M'agradaves més abans, una mica carallot. Perdoni. M'espera, qui és vostè? Bona nit, senyora. Sóc el subinspector Gutiérrez. Policia? Sí, senyora. De la brigada d'estupefaents? No, senyora, d'homicidis. Homicidis? Vostè és la senyora García? Sí, per què?
Em sembla que és millor que segui, senyora García. Però si només està dreta. Vostè també vol veure el meu marit? Diria que és millor que segui, senyora. Vostè també vol parlar amb el meu marit? No, l'he vingut a veure vostè. A mi? Sí, senyora. Molt em temo que tinc una notícia terrible que donar-li. De debò? Segurament es deu preguntar per què el seu marit no és a casa en aquests moments. Bé, de fet, al principi sí. Tenim molts indicis que ens fan creure que el seu marit... que el seu marit és mort. El meu marit mort? L'acompanyo en el sentiment, senyora. He vingut a demanar-li que m'acompanyi al dipòsit de cadàvers, per identificar-lo. Escolti'm, deu haver-hi algun error, eh? Molt em temo que no, senyora. Es troba bé? Una mica d'aire fresc li aniria bé. Vol sortir al jardí? No, al jardí no, gràcies. I d'això, què el fa pensar que aquell cadàver és el del meu marit? Dos forats de bala al clatell. I el seu cos al fons del port esportiu del Masnou. També tenia les cames lligades. Les cames? I els braços. Els braços? I també tenia pesos lligats als turmells. Llavors hem de descartar l'hipòtesi de l'accident, oi? Potser li vindria de gust prendre alguna cosa. Vostè veu? Miri, últimament molt. Conyac! Vostè no veu? Estic de servei, senyora. Llavors posi'm en una altra. I d'això, senyor inspector, com ho sap que és el meu marit, aquell cadàver? Aquesta és la cartera del senyor García? Sí, sembla que sí. Està mullada. És que l'hem trobat al port, al costat del cadàver. Ah, ja. Pot obrir-la, si vol. Ja sé que per vostè tot això deu ser molt dur, senyora. Sí. Són aquests els efectes personals del seu marit? Sí, és clar. Aquí hi ha targetes d'identificació personal. Carles García Sagarra. Departament d'Inversió Immobiliària, apoderat. Aquest és el seu nom complet, oi? Sí, Carles García Sagarra. En fi, senyora, pràcticament no hi ha dubte que es tracta del seu marit, però necessitem que un parent identifiqui el cadàver. Ja. La portaré en cotxe, senyora, no trigarem més de 10 minuts.